Bon dia a tots els presents. Són les 13 i 32 minuts, 8 de 7 de novembre, convocatòria de la sessió de ple extraordinària. En la part resolutiva, el punt de l'ordre del dia, 111/2023, proposició de l'alcaldia a proposta del grup municipal del Partit Popular per la igualtat de tots els espanyols. Per a ratificar el punt en l'ordre del dia, algun portaveu vol intervindre? Sí, sí. Senyor Guardiola, té vostè la paraula. Gràcies, senyor. Vostès compartiran amb mi que este ple, amb el qual tenien com a primer objectiu fer soroll contra la investidura, avui no sembla massa urgent. En tot cas, hem volgut intervindre en l'urgència, en la inclusió, no tant pel temps, sinó per manifestar la nostra gran preocupació davant d'una convocatòria, al nostre entendre, del tot improcedent. Com a demòcrates que som i com a representants públics que hem jurat complir les obligacions del càrrec de regidors, ens sentim enormement decebuts per la utilització partidista d'esta institució que representa a tots els almassorins i almassorines. Remarque, a tots i a totes. A petició del PP, i complint almenys formalment allò que estableixen les normes, es produirà avui un fet gravíssim en una democràcia parlamentària. Una institució de tots i totes, insistisc, l'Ajuntament d'Almassora aprovarà, degut a un ús impropi i partidista, una moció que posa en dubte la legitimitat de la investidura decidida a ir a la seu de la sobirania de l'Estat. He d'insistir en el fet que la urgència no té cap justificació que no siga la d'incentivar la crispació. Jo diem perquè en este consistori ja vam debatre fa un mes la qüestió que avui es planteja. A més, este mateix dilluns haurà pogut incloure esta declaració del Partit Popular en el ple ordinari i hauria estalviat el cost que tot plegat suposa per als almassorins i les almassorines, que al cap i a la fi són els qui paguen aquestes sessions a través dels seus impostos. No cal ni dir que des de Compromís considerem que l'Ajuntament d'Almassora i els seus representants haurien de dedicar el seu temps i els seus esforços a allò que hem jurat, complir, a l'empara de la Constitució, el càrrec de regidors i regidores del nostre poble, és a dir, atendre els problemes del seu veïnat. Allò veritablement urgent per a nosaltres, per al poble, pensem, i el que ens competeix, a més, és donar solució a les necessitats mèdiques que té el nostre veïnat, fer que els nostres estudiants tinguin professorat, blindar l'Álvaro Palomir, posar mesures perquè la mar no s'engolisca a les nostres cases, reivindicar inversions per al nostre poble, el Vial de la Mar, el Centre d'Estatut de Sant Pere, més seguretat, atendre els barris, atendre les persones amb necessitats del nostre poble. Perdó, senyor Guardiola, estem parlant de la ratificació de l'ordre del dia. No hem entrat al punt de... Tens raó, vaig acabant. Insistís que en l'urgència no li correspon de cap manera esmenar la plana a aquest Ajuntament al Congrés que, insistim, acull la sobirania. Que el ple de l'Ajuntament, a petició d'un partit, el que siga, posa en dubte la legitimitat de la decisió sobirana expressada per la majoria parlamentària és inacceptable per qualsevol demòcrata. No podem ni volem ser partícips d'esta gravíssima campanya de desestabilització, d'esta irresponsable estratègia de crispació social, d'este ús impropi, perillós i partidista de les institucions. I pensem que l'Ajuntament d'Almassora, que insistisc, és de tots, tampoc ho hauria de fer. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Guardiola. Senyor Agustí, té vostè la paraula. Sí, moltes gràcies. Bon dia a tots i a totes. Poc més se pot afegir al que ja ha manifestat el portaveu de Compromís. Respecte a l'urgència, sí que és veritat que nosaltres hem trobat, com crec que és evident, senyora Tonoví, vostè ha fet un ús partidista de la institució. I a pesar de que està fent un ús partidista de la institució, nosaltres anem a votar que sí a favor de l'urgència. No sé si això a vostè li pareixerà suficientment una mostra de que en democràcia les idees se debateixen i vindrem avui aquí a debatir esta i qualsevol altra de les qüestions. Però això no lleva a que ni en la justificació de l'urgència vostè hagi justificat suficientment la convocatòria d'aquest ple extraordinari. Però tot i això no farem un recurs de reposició. No anem a llevar-li al secretari migdia a la seva faena, sinó que volem que el senyor secretari el que estigui dedicat és ajudar-la a vostè a portar propostes a aquest plenari, que també se puga dir avui aquí, poques n'han portat des de que vostè és alcaldessa. I com és un mecanisme legal, votarem que sí a l'urgència i no tindrem cap problema en debatre. També li anuncie que després del plenari registrarem la petició
d'un plenari extraordinari per a debatre la falta de compromís i les mancances que topetem del pressupost del senyor Mazón a la Generalitat Valenciana. Donat que això sí que està en tramitació, i això segurament sí que és més urgent que els veïns i les veïnes d'Almassora escolten que per primera vegada els pressupostos de València es estan perjudicant. I perquè també vull recordar, i encara que estic segur de que vostè ho sàpiga, també és un mecanisme legal. No només vostè pot exigir i fer convocatòries extraordinàries d'aquest plenari, sinó que també la quarta part d'aquest plenari pot demanar-lo i el Partit Socialista representa més de la quarta part. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Casino. Té vostè la paraula, però abans sí que volia fer jo una xicoteta rectificació, perquè el ple és extraordinari, però s'ha convocat ben documentat i no és urgent i no estem votant ni debatint ara la urgència. Anem a ratificar el punt en l'ordre del dia. Ratifiquem el punt, no ratifiquem la urgència. És simplement a modo aclaratori. Ara sí, té la paraula el senyor Casino. Gràcies. Moltes gràcies, senyora alcaldessa. Bona vesprada a tots els companys de corporació i a tots els que avui ens acompanyen al saló plenari. Bé, des de la resta de grups en la posició han volgut iniciar el debat abans de temps, no sé si per la forma o el fons o perquè creuen que tenen molt que dir o poc que debatir realment. Així que anem a esperar al debat que vindrà després. Jo únicament explicar-los que vostès diuen que este no era l'espai per a debatre sobre algo que no atanya a la política local. Pues bé, des del Partit Popular creiem que l'espai on se debatís allò que afecta els veïns d'Almassora, que és el Saló de Plens, és l'espai idoni per a debatir sobre algo que afecta a tots els veïns d'Almassora, perquè l'atac a les llibertats, l'atac a la separació de poders, l'atac a la igualtat dels espanyols i per ende dels almassorins és una cosa que ens té que ocupar i preocupar a tots els veïns d'Almassora. Bé, ho ha dit vostè, Guardiola, que quan vam iniciar aquesta legislatura tots vam jurar o prometre complir i fer complir la llei, o vam jurar o vam prometre també en la resta d'institucions, doncs bé, així la nostra alcaldessa, així el grup municipal del Partit Popular, l'únic que busca és defensar els almassorins davant d'un atropello legal que no únicament està denunciant, com vostè s'ha dit, el Partit Popular. Després, si volen, parlem d'això. Estan denunciant tots els estaments judicials. Estan denunciant tots els funcionaris que han vist com per un punyado de votos han decidit vendre a l'estat de dret i han decidit vendre la separació de poders. Però bé, com ja l'he dit, era únicament per defensar i sa urgència, que no és el que estàvem debatint, sinó estàvem ja únicament ratificant la inclusió en l'ordre del dia i que ho debatrem després. Moltes gràcies. Estem en la ratificació del punt de l'ordre del dia i anem a passar a segona intervenció. Senyor Guardiola, vol fer ús? No cal. Senyor Agustí, vol fer ús? Sí, simplement per significar que el que hem volgut dir, òbviament, és que és un ple extraordinari i els plenos extraordinaris, evidentment, tenen un contingut o deurien tindre un contingut més municipal i, sobretot, més fonamentat, no respecte a l'urgència. I una observació només, que no ho sé, perquè com és difícil escoltar quina és l'altra part del govern que en Almassora ens governa, la seva proposta és la proposta del grup municipal del Partit Popular, no del partit Vox, però com tampoc ha fet ninguna intervenció, entenc que la intervenció ja la fa el senyor Casino, l'únic que volem saber és que si aquesta proposta també el grup municipal de Vox és partícip d'ella o no. Gràcies, senyor Agustí. Senyor Casino, té vostè la paraula. Moltes gràcies, senyora alcaldessa. Bé, entenc que vostè haurà entrat en la documentació, haurà entrat en tau i haurà vist que este plenari l'alcaldessa l'ha convocat a petició del Partit Popular únicament. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Casino. Passat les dues intervencions per a la ratificació del punt en l'ordre del dia, passem a la seva votació. Vots a favor. Abstencions. Vots en contra. S'aprova per majoria. I ara passem al fons de la qüestió i per a iniciar llegiré els punts que se proposen al pleno. Primero, el Ayuntamiento de Almassora manifiesta que la convivencia democrática dentro de la Constitución y la aspiración de la sociedad española en su conjunto, que impulsó el Pacto de 1978, debe seguir siendo el fin último de la actividad de todos los partidos políticos, tanto como la defensa de la libertad y la igualdad que le son inherentes y del principio de legalidad que la hace posible.
Segundo, el Ayuntamiento de Almassora manifiesta que la convivencia democrática y la consecución de un orden económico y social justo solo son posibles desde el respeto a la Constitución, por lo que no podrán nunca alcanzar mediante negociaciones políticas para la consecución de una mayoría coyuntural en el Congreso de los Diputados cuando dichas negociaciones afectan a los fundamentos de la Constitución, que es nuestra norma suprema de convivencia, sobre todo si los interlocutores de esa negociación son personas acusadas y huidas de la justicia o condenadas por actos de extrema gravedad contra el orden constitucional, que, lejos de demostrar el mínimo atisbo de arrepentimiento, no dejan de reiterar su intención de volver a repetir sus acciones contrarias a la Constitución. Tercero, el Ayuntamiento de Almassora recuerda, en relación con el apartado anterior, que los graves actos cometidos por los responsables políticos de la intentona secesionista en Cataluña de 2017 supusieron un golpe directo contra las aspiraciones de convivencia democrática de los catalanes en particular y de los españoles en general. Cuarto, el Ayuntamiento de Almassora recuerda que los sucesivos privilegios legales que el Gobierno ha concedido y, según todo parece indicar, está dispuesto a seguir concediendo a las personas encausadas y condenadas por estos actos no suponen en ningún caso un beneficio para la convivencia democrática, sino que, muy al contrario, la perjudican seriamente y lesionan la dignidad de los españoles como ciudadanos libres e iguales. Quinto, el Ayuntamiento de Almassora se adhiere al comunicado suscrito por la Asociación Profesional de la Magistratura, la Asociación Judicial Francisco de Vitoria, Juezas y Jueces para la Democracia y el Foro Judicial Independiente, que considera que el pacto de investidura alcanzado entre Partido Socialista y Junts para investir a Pedro Sánchez supone una intromisión en la independencia judicial y quiebra la separación de poderes. Sexto, el Ayuntamiento de Almassora condena rotundamente cualquier forma de violencia que se pueda reproducir contra las sedes de cualquier formación política y rechaza cualquier tipo de amnistía posterior que otorgue impunidad frente a dicha violencia. Séptimo, el Ayuntamiento de Almassora insta al Gobierno de España a que proponga un modelo de financiación autonómica que garantice los principios de igualdad y solidaridad que sea fruto del acuerdo entre todos, para que los castellonenses seamos iguales en oportunidades al resto del conjunto de la ciudadanía. Rechazamos cualquier privilegio unilateral al margen del acuerdo entre todas las comunidades autónomas y provincias. Octavo, el Ayuntamiento de Almassora reclama al Gobierno que garantice un marco de financiación de ayuntamientos, diputaciones y cabildos basado en la suficiencia, la solidaridad y la equidad entre los diferentes territorios. Noveno y último, dar traslado de este acuerdo a la Presidencia del Gobierno, a los portavoces parlamentarios del Congreso y el Senado, así como a la Junta de Gobierno de la Federación Española de Municipios y Provincias. Una vegada llegits els punts de la proposició, passem al seu debat. Per compromís. Explicat que no per el debat en esta casa i no participarem en el debat. Gràcies, senyor Guardiola. Senyor Agustí, té vostè la paraula. Sí, moltes gràcies. Bé, nosaltres, com ja hem manifestat anteriorment, crec que sempre el debat és positiu, el debat. I sempre que el debat continga elements de convivència i no el que estem veient, per desgràcia, en Espanya. Però me començaré a centrar, senyor Casino, ja que entenc que vostè farà la defensa de la proposta que han portat a aquest plenari. Necessite com tres comodins de la llamada i li faré tres preguntes respecte al text que vostè ha presentat a aquest plenari. Insistisc, vostès, no el partit de Vox, ja li ho havia dit jo, però li ho torno a repetir perquè vostè m'ha contestat. El primer comodín és el punt sext, quan realment, dic textualment, ho acaba de llegir la senyora alcaldessa, però jo ho tornaré a repetir. El Ayuntamiento condena rotundamente cualquier forma de violencia que se pueda producir contra las sedes de cualquier formación política. En plural no, en singular, las sedes del Partido Socialista. Y rechaza cualquier tipo de amnistía posterior que otorgue impunidad frente a dicha convivencia. Cuando está fent una rotunda condena
a lo que està sent en estos dies, ne portem ja molts, d'assetjament a les seus del Partit Socialista, incluís també vostè la presència del senyor Martínez Galí davant de la sede del Partit Socialista en Castelló? És una pregunta. Vostè, si vol, me la contesta, o si no, no me la contesta. Perquè la forma de violència, i si voleu discutim quan vulga, té moltes vessants. La violència, evidentment, portada a terme de manera sistemàtica durant moltes dies, és una manera de violència. Però li diré més, perquè també em resulta curiós. La proposta que avui porta l'Ajuntament de Castelló té una edició diferent a la seva. Una edició interessant, a més, que diu que, no textualment, la tinc en el cap, però segurament no la podré relacionar textualment, que a més d'esta condena, l'Ajuntament de Castelló facilitarà la informació o els datos que tinga d'aquelles persones que hagin participat en aquests actes de violència davant de les sedes del Partit Socialista. I ja sé que no són vostès, però jo li pregunto si pensa adequat que qui avui està sustentant aquest govern, que no sé si té legitimitat, després parlarem de la legitimitat després de les eleccions autonòmiques i locals, si vostè també fa condena del senyor Martínez Galí en l'assistència, i jo no formo part de ningú servici d'intel·ligència, ni de l'antiga Unió Soviètica, ni de Cuba, ni de Venezuela. Només tenen que veure les fotos publicades en el periòdic. Perquè jo crec que quan un comença a tindre el costum de ficar-se en totes les fotos, pues se fiquen totes. I clar, quan un obre el periòdic i veu que en la foto en la que també participava la presidenta de l'Escor, la senyora Llanos Massó, pues també apareix el senyor Martínez Galí. Jo, és una pregunta que simplement li faig perquè considere que el que s'està produint en Espanya és un trencament per part de qui no accepta un resultat electoral. I l'assetjament a les seus del Partit Socialista sistemàtic, o com per exemple que en Almassora, jo no sé si li pareixerà graciós o no, no ho sé, anecdòtic, si és fruit de convivència, si això es pareix que facilita la concòrdia, aquí no ha hagut ningú atac a la nostra seu, afortunadament, com ha passat en la província de Castelló, però per exemple nosaltres el passat dijous no ens vam reunir simplement per un criteri de prudència. I com a secretari general de l'agrupació vaig tenir que donar aquesta instrucció als meus militants i afiliats. A vostè això li pareix raonable que en el 2023 se puga produir? Clar, després entrem en una espècie d'argumentació que vostès gasten de que quasi responsables d'això també som nosaltres, i sincerament. Després parlarem del que hem vist en Ixa Espanya que se manifesta per les nits. La segona qüestió, o comodín, que li faig a vostè és que quan parle el punt 11 d'una llei d'amnistia, qualquiera que sigui la trampa o l'encaje constitucional. Per tant, una llei d'amnistia que tingui un encaix constitucional també és anticonstitucional. I això per què? Perquè ho diu vostè? Si té un encaix constitucional, té un encaix constitucional. I això ho dirimirà el Tribunal Constitucional. I el tercer, com ho dic, que li dia, és que si aquesta moció, proposta, o el que vulgui vostè denominar-li, li la faran arribar al senyor González Pons. Ho dic al senyor González Pons perquè vostè el coneixen. Crec que va estar en Almassora, també en un acte en les eleccions de maig, arropant a la senyora Tormi, per tant, com el coneixen, i a més jo també me'n recordo, el senyor González Pons, que és el que té un càrrec sempre. El que passa té càrrec, el qual a mi això me pareix bé, però sempre té càrrec el senyor González Pons. Ja va estar en Almassora visitant quan va ser conseller i anunciant una sèrie de coses que tampoc no van passar. I li dic, perquè mire la gravetat de l'atac a la democràcia, a la independència judicial que vostès plasmen en aquest document, que se produís quan un senyor, que crec que en aquest moment també té un càrrec en el seu partit, no sé quin és, vostè segurament, si volen la seva contestació, me la contesta, ha manifestat textualment que els membres del Tribunal Constitucional tindran que decidir si estan del costat dels constitucionalistes o dels que no ho són. I, senyor Casino, és al revés. Qui decidirà qui està al costat dels constitucionalistes i, per tant, s'adequa al marc constitucional són els membres del Tribunal Constitucional. Lo contrari és un atac flagrant a la independència judicial que ve plasmada, crec, que en un dels punts de les seues intervencions. Si ens pot fer gràcia... Gràcies, senyor Agustí, ja porta... Intente acabar, acabar en un minut, si me permetis només un minut. Tindrà segona intervenció, doncs si vol acabar... En la segona intervenció, gràcies. Gràcies. Que senyor Agustí ja havia passat un minut, no per res, que sap que sóc benèvola.
Per a la primera intervenció, senyora González, té vostè la paraula. Gràcies, senyora alcaldessa. Buenas tardes a todos. Estamos ante un golpe de Estado, no es retórica. El camino emprendido por el Partido Socialista, que tiene como causa la ambición desmedida de nuestro presidente del Gobierno, el señor Sánchez, liquida la Constitución, la separación de poderes, la igualdad, la seguridad jurídica y amenaza la unidad nacional, fundamento de la Constitución. No solo están denunciando esto mayoritariamente jueces, fiscales o colegios profesionales. Los propios ministros actuales del Gobierno y el mismo Sánchez, en numerosas ocasiones, han afirmado tajantemente que la amnistía no tiene cabida en nuestro ordenamiento jurídico y supone suprimir uno de los tres poderes. Tras esta cesión a los prófugos de la justicia, nuestro Estado pide a la autoridad para reprimir y juzgar cualquier movilización violenta o insumisión fiscal que hicieran españoles de cualquier región. No habría legitimidad para impedírselo, ni razón por la que un Gobierno futuro no pueda amnistiarlos con los mismos argumentos que esgrime ahora el Gobierno. En palabras de nuestro presidente, Santiago Abascal, nuestra palabra vale, nuestro compromiso es firme. Nuestro único deber es utilizar todas las herramientas legítimas para frenar el golpe, asumiendo todos los riesgos y aceptando todas las consecuencias, vamos a cumplir. Vamos a utilizar todos los medios legítimos para oponernos a este golpe, en los parlamentos, en los gobiernos, en los tribunales, en todos los foros internacionales a los que tengamos acceso y, por supuesto, en la calle. Vamos a Sánchez no parará en la amnistía, traerá más miseria y más división porque sus socios solo quieren lo peor para España. Asumimos todos los riesgos y aceptamos todas las consecuencias en la defensa de España, que implica frenarle a usted y a todos sus cómplices. Nuestra palabra vale y nuestro compromiso es firme. Vox no se va a esconder. No les tenemos miedo. Por ello, nos sumamos a la propuesta presentada hoy aquí por nuestro socio de Gobierno, el Partido Popular. Estamos más unidos que nunca y suscribimos, por tanto, la totalidad de sus argumentos y votamos a favor. Gracias, señora alcaldesa. Gracias, señora González. Señor Casino, té vostè la paraula. Moltes gràcies, senyora alcaldessa. I bé, al portaveu del PSOE, bueno, lo primer, una llàstima que el portaveu de Compromís, aquell que sí que creia convenient debatre sobre aquest assumpte en la Diputació, així pensa que els almassorins no mereixen la mateixa defensa. Això ja serà una opinió que vostè té i que jo no compartisc. I mire, vostè ha volgut portar el debat al portaveu del Partit Socialista cap a una altra direcció i no se preocupe que jo li vaig a contestar als tres comodins. Espere que vostè, en segon torn de paraula, faig el mateix, tinc la mateixa deferència institucional i me conteste a les preguntes que jo li faig. El primer comodí me parlava vostè de si anem a denunciar la presència d'algun membre d'esta corporació, d'aquest equip de govern. Jo, per ara, el dret a la llibertat de reunió pacífica, perquè si vostè té una foto d'ella pedrejant la sede, me la fa arribar, per favor, el dret a la llibertat de reunió pacífica, no vaig a condemnar-lo ni a denunciar-lo perquè és un dret legitimat. El que vostès pretenen legitimar és este dret, el de destruir vehicles de la Guàrdia Civil, el de cremar contenidors. El que al Partit Socialista d'Almassora no li he escoltat mai és la denúncia davant escratxes a polítics d'este ajuntament que han representat els almassorins. Vostè parlava de les manifestacions davant de seus, no únicament en seus del Partit Socialista. En seus d'esta província del Partit Popular s'han cremat contenidors la setmana passada. L'únic que cada un veu la realitat que li convé, però vist que vostè forma part del Partit Socialista i com actua el seu president, és normal que actuen així. Com no he vist al PSOE denunciar escratxes, denunciar el rodeo al Congreso, denunciar tots aquells moviments que no eren pacífics però que li convenien ideològicament. Me parla vostè de l'encaje constitucional i de la proposta. És que ja sí, hi ha dos parts d'una mateixa realitat, sí, hi ha dos parts de la història. Li he ensenyat la part a la que vostès volen acompanyar, és la part d'aquells que han atemptat contra l'estat de dret, i diu que seran els membres de la justícia els que dirimiran. I és que ja ho han fet. És que en el Partit Popular estem al costat d'aquells que han rebutjat l'amnistia, que no són pocs més que el Consell General del Poder Judicial, diversos tribunals superiors de justícia a nivell autonòmic com Aragó, Canàries, Castilla-La Mancha, Extremadura o Madrid, la Comissió Permanent de Presidents d'Audiències Provincials, l'Associació de Jueces i Professionals de la Magistratura, l'Associació de Fiscals, la Unió Professional de Fiscals, l'Associació Professional Independent de Fiscals, l'Associació d'Advocats de l'Estat, el Col·legi Nacional de Letrats de l'Administració de Justícia, la Unió Professional de Letrats, l'Associació Professional del Cuerpo de Superior de Letrados de l'Administració de la Seguretat, l'Il·lustre Col·legi de l'Abogacia d'Alicante, Almeria, Badajoz, de totes les províncies,
Funcionaris d'Estat com l'Associació de Diplomàtics Espanyols, d'Inspectors d'Hacienda, d'Inspectors de Treball, d'Interventors i Auditoris de l'Estat, funcionaris de cos superior del Tribunal de Comptes, personal de mèdics avaluats de la Seguretat Social, Administració de la Seguretat Social, Associació Espanyola de Guàrdia Civil, Proguàrdia Civil... En definitiva, quasi tots aquells que estem dins del constitucionalisme. Ahí està el Partit Popular, vostès estan així. Vostès estan emparant aquells que van cremar contenidors, vostès estan emparant aquells que van atentar contra les forces i coses de seguretat de l'Estat. Però bé, vostè també parlava de demanar explicacions, mire. Però a segona intervenció, a mi m'agradaria que li demanara explicacions a aquell que en 2017, en este mateix hemicicle, un 23 d'octubre va presentar en junts al Partit Popular i Ciudadanos, que ara forma part del Partit Socialista, una proposició sobre la unitat territorial nacional frente als desafios independentistes. I què va dir? Llisc textualment. El Partit Socialista no està d'acord de la ruptura unilateral del nostre país. En el marco de la llei, qui pren decisions fora del marc de la llei i de forma il·legal són els independentistes. El govern que siga, que mecanisme esté per defensar el territori, sempre estarà al costat de la justícia. Respecte les decisions judicials, si no se va coincidir mai l'indult a líders independentistes catalans condenats per sedició. El nostre suport ferm a l'ordre jurídic espanyol, suport a tots els tribunals i respecte a la independència judicial. No se pot concedir un indult a qui ha vulnerat la nostra Carta Magna i moltes lleis. I per últim, l'estat de dret ha funcionat, se va impedir en els mecanismes legals una declaració unilateral d'independència. Han sigut condemnats i el nostre ordenament jurídic ha funcionat. Quina diferència hi ha entre el portaveu del Partit Socialista, el senyor Agustí de 2010 i de 2021, i el senyor Agustí de 2023? 7 vots. 7 vots necessaris per a que Pedro Sánchez, fora de la realitat constitucional, seguisca a governar en Espanya. El Partit Socialista, prèviament constitucionalista, esperàvem que així en Almassora no haguera desaparegut. Dia això fa 5 anys i fa 2 anys. El Partit Socialista actual se fica al costat d'aquells que han atentat contra la separació de poders, contra la igualtat dels espanyols, que han atentat contra la integritat de milers de funcionaris que l'únic que van fer va ser defensar a les institucions, defensar la Constitució, defensar la democràcia. Ara, aquests funcionaris s'han encontrat en que el Partit Socialista, per 7 vots, ha decidit atentar contra ells i humiliar-los. I vostè ha dit, claro, que té legitimitat, d'origen té legitimitat, però el que ningú dubta és que l'actual govern que avui s'ha format té que també demostrar una legitimitat d'exercici en uns socis que sé que vostè es va escoltar. Ja el dimecres li van dir, tenemos la capacitat per obligar-li a acabar con la repressió hoy i quizás per votar en un referèndum mañana. No se la juegue con nosotros, de concordia nada. Nosotros estamos por la autodeterminación. I li he fet una pregunta, li faig la última. Sé que vostè se l'haurà llegit. Així té el pacte de Junts i el Partit Socialista, si vol li l'entregue. Jo li inste en aquestes 1.500 paraules, 4 fulls, encontre algo que beneficia els veïns d'Almassora. Que ho encontre. Que ens demostre per què Almassora necessita aquest pacte. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Casino. Senyor Agustí, la paraula. Senyor Casino, el senyor Agustí és el mateix. Però intentaré explicar-me, perquè jo crec que vostès tenen un error conceptual i, a més, fonamental. Hi ha dues circumstàncies. Una l'he dita. Qui validarà si la norma o la llei d'amnistia s'adapta a la Constitució és el Tribunal Constitucional. No serà el col·legi professional de farmacèutics, ni dels veterinaris, ni les associacions de magistratura, ni vostè, ni jo, ni ningú. Ni ningú. És el que vostè ha dit. I que se puga estar en contra, per supost que és legítim. Que se puga en este moment haver buscat una fórmula de solució a una situació que pateix Espanya, també és legítim. I sap qui validarà posteriorment si esta situació va endavant, no va, si és bona pels interessos dels almasorins, dels castellonens, dels valencians o dels madrilenys, el poble espanyol quan tinga que votar. No ho validarà ningú més. I vostès estan fent tot el contrari. Mire, vostès van guanyar unes eleccions autonòmiques i locals en les que, entre molts anàlisis, que jo no entraré perquè no tinc temps, se va dir que havia sigut un plebiscito contra Pedro Sánchez. Se produeixen els pactes de govern en el partit de Vox, que vostès tampoc, crec que van dir que en campanya pactarien en Vox, i ara se produeix un resultat a nivell general que pareix que castigue i aquests pactes en Vox. Tenen la mateixa legitimitat per seguir governant, senyor Casino, la mateixa. I no hem vingut així a dir, home, tornem a fer eleccions, perquè a lo millor, jo no sé si un, anem a dir dos, igual tres, dels votants que a vostès els van votar,
no volien els pactes amb Vox? O tot el món, vostè està segur que quan el va votar les locals i autonòmiques estaven d'acord amb els pactes de Vox? Pues estic segur que no. I no me dirà vostè, no m'ho dirà, estic segur que no m'ho arribarà a dir, que només van pactar cadires. I poder, perquè podrien fer-ho. I no parle d'amenaces. El context polític és complicat i segurament el senyor Sánchez s'enganyarà o no. I això seran els espanyols els que ho decidiran en el moment que se convoquen unes eleccions generals. El senyor Abascal y señora González, no nos tenga miedo. Nosotros creo que no somos sujetos peligrosos ni en nuestras acciones, ni en nuestras argumentaciones, ni nada. Yo se lo aseguro que puede estar tranquilo. A mí me asusta más alguna de las pancartas que vi cerca, tampoco digo que las llevara el señor Martínez Galí, de unas juventudes asociadas a un partido nazi. Pero de cualquier manera, eso se ha producido hace pocos días, pocos. Y para acabar, porque si no se me acabará el tema, señor Casino, el señor Abascal, en les Corts, l'altre dia, que estem parlant d'ara, no estem parlant d'anteriors processos a les sedes del Partit Popular, es va fer una amenaça, que no compliren l'ordenament jurídic. Els va dir textualment, i si no recupero el llibre de sessions o els vídeos de YouTube, quan la senyora González diu tots els instruments, es va dir, si el Partit Popular admetís a tràmit en el Senat la llei d'amnistia, trencarem els pactes en el Partit Popular allà on estem governant. No sé, si vol me contesta, ja sé que no està en la seva potestat ni en la meua. Seria legítim que no se tramitara en el Senat una llei aprovada per el Parlament? Perquè entonces, si ho han de fer així, no fem-lo tot. Si a mi tampoc m'agraden moltes de les lleis que s'aproven, pues no les complim. Quan arribi alguna normativa li direm al secretari, no, en Almassora ixa no. Senyor Agustí, i no l'admitirem, a veure 3 minuts, què li pareix. 45 segons. 3 minuts crec que me sobren per a explicar. De qualsevol manera. No, no, que ja porta 3 minuts 45 segons. Ah, no sé que porta 3 minuts i anteriorment 5. Però deixem acabar d'una manera raonable i simplement vostè sap que de vegades a mi m'agrada fer una cita, acabaré en la cita, tenia molts més arguments, però perquè m'anem en un tono d'esperança. Leonard Cohen, senyor Casino Díaz, hay una grieta en todo. Por ahí es por donde entra la luz. Gracias, señor Agustí. Señora González, debo usted la palabra. Gracias, señora alcaldesa. Miedo no, pero es para tenerlo. Es para tenerles miedo. Yo no voy a entrar ni siquiera a contraponer sus consideraciones porque sería ponerme a su bajo nivel y no va conmigo. La realidad es que no solo van a aprobar esta amnistía contra el criterio mayoritario de los jueces, los fiscales o los colegios profesionales, lo van a hacer contra la propia opinión tajante de los miembros de este Gobierno y del propio Sánchez. Le voy a hacer memoria, por si acaso no se acuerda. Pedro Sánchez lo ha reiterado en numerosas ocasiones, como por ejemplo, la amnistía es inconstitucional, es ilegal. Eso no tiene cabida en nuestro ordenamiento jurídico. Luis Planas, la amnistía no está contemplada en la Constitución española. Grande Marlaska, la amnistía no está reconocida por el ordenamiento jurídico español. Adriana Lastra, la amnistía no cabe en nuestra Constitución. Carmen Calvo, planteamos la amnistía, la única respuesta posible es que eso no es planteable porque sería suprimir uno de los tres poderes del Estado. Poderes del Estado, que es un golpe o ya no. Como por ejemplo María Jesús Montero, no es constitucional la amnistía, los indultos son constitucionales, pero el referéndum y la amnistía no, y este gobierno no se va a saltar la Constitución. Y así podría continuar, con más ejemplos, pero podríamos tirarnos todo el día. La ley de amnistía, señores del Partido Socialista, simplemente deslegitima todo el ordenamiento jurídico. Y no voy a entrar nada más. Gracias, señora alcaldesa. Gràcies, senyora González. Senyor Casino, té vostè la paraula. Moltes gràcies, senyora alcaldessa. Bé, una llàstima, jo li havia contestat a seus tres comodins. Vostè no m'ha contestat ni a una mesura que ajude a Almassora el pacte de Junts, ni una mesura, si no després me la conta. Sí que m'ha dit, primer, no li pareix bé el sistema bicameral espanyol, doncs ja el canviarà vostè, però el Senat existeix per algo. També m'ha dit que les eleccions generals tenien que validar o no el que es va votar en Almassora. I efectivament ho van valorar. El partit més votat en les eleccions generals a Almassora va ser el Partit Popular. I així ho van validar. I després vostè parlava d'amenaces per una pancarta que lleva al costat d'algú. Amenaces o sentències són els socis de Bildu del Partit Socialista.
amenaces o sentències de terrorisme són aquells en els que el Partit Socialista ha pactat el futur i el present d'Espanya? Això són amenaces i són sentències. I això és el que vol refer el Partit Socialista. Això és la humillació a l'estat de dret, a la democràcia i a la separació de poders que ha instat i que ha creat el Partit Socialista. Per això jo li demanava primer que me diguera en què ajudava Almassora i els almassorins este pacte. No m'ho ha sabut dir perquè no hi ha res en el que ajude. El que fa sí que és crear espanyols de primera i de segona, on situa els almassorins en els espanyols de segona, perquè alguns únicament per ese repart discrecional els regala tota la fiscalitat. Alguns els permet que facin el que facin perquè la justícia l'escriurà i la reescriurà un polític. I mentre els veïns d'Almassora veiem com hi ha necessitats, vostè parlava d'administracions, hi ha necessitats que el govern central, en anys, vostès demanant-lo i aquest equip de govern demanant-lo, no les ha complit, perquè hi ha dos grans demandes d'aquest ajuntament que el govern central de Pedro Sánchez ni ha escoltat, no és que ha escoltat o l'escoltava i parlava d'Alzamora en lloc d'Almassora, però això ja és un altre debat que si voleu debatirem en el ple extraordinari, que no se preocupi que així hem vingut a parlar i a defendre Almassora i ho farem en els ples ordinaris i en els extraordinaris. Per això jo li demanava això, ese suport a Almassora, esa explicació de per què esta amnistia va ajudar els veïns d'Almassora, entenc que no l'han encontrat. Li demanava també el per què el Santiago Agustí o el PSOE constitucionalista de 2017 i 2021 parlava en uns conceptes i ara no ho fa, però sí que és veritat que ens ho va dir el propi Pedro Sánchez, perquè va dir una única veritat el dimecres, i és que va dir: respeto les opinions de tots, però les circumstàncies són les que són i toca fer de la necessitat virtut. La necesidad de pactar con aquellos que rompen España, la necesidad de pactar contra aquellos que van contra la separación de derechos, la necesidad de ir de la mano de aquellos que le reconocen y le dicen que van a ir por el camino de la autodeterminación. Porque a usted también dice que el pueblo español, cuando tenga que votar, o fará. El problema es que el PSOE no lo vol permetre. El PSOE vol permetre que únicamente vote una parte del pueblo español. Que en esa autodeterminación Cataluña voten ya van es catalans. Estén parlando de la integridad territorial. Se llegeix en el document, jo li el dono després, no se preocupe. En el segon punt del document parla de l'autodeterminació. Parla de les votacions a Catalunya per acabar en la integritat territorial d'Espanya. Així que el poble espanyol no votarà, i això és el que volem defensar. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Casino. Passem a la votació. Vots a favor. Vots en contra. Queda aprovada la moció per 11 punts. Perdona, i volíem fer exposició de votació. Sí, senyor Guardiola, té vostè la paraula. Hem declinat intervindre en el debat per la responsabilitat que alguns no demostren després de veure el circ en què es convertia la Diputació, on també van votar en contra de l'urgència, perquè no volen contribuir a una utilització impròpia i deslleial d'esta institució ni alimentar més la crispació. Col d'estat, s'ha dit així. Després de sentir les paraules grosses que s'han dit impròpiament, sí que ens hem de preguntar on se pensa arribar amb aquesta estratègia de crispació. Està vist que hi ha qui pensa que les mobilitzacions activades en fracassar Feijó valen més que els vots dipositats a les urnes fa pocs mesos, que allò que es perd a les urnes es pot guanyar al carrer, que assetjar seus polítiques pesa més que els vots al Congrés en una investidura. Hi ha qui avala que només valen els vots dels diputats i les diputades de dos únics partits per més autoaïllats i arraconats a la dreta que estiguen. Hi ha qui nega inclús la legitimitat dels altres partits de formacions que representen milions de voluntats que els han triat amb un mandat de pluralitat, conservadors del PNV, sobiranistes del BNG, autonomistes de Coalició Canària, valencianistes, ecologistes de Compromís, Sumar, socialistes, independentistes. A aquells que pensen això, que neguen la pluralitat, des de Compromís els hem de recordar que impedir la sobirania del Parlament, això sí, és anticonstitucional, i tensar més la crispació, aprofitant inclús institucions com aquesta, és molt irresponsable i perillós. La gent té por d'on pot acabar això, perquè el clima que s'està creant, ho han sentit, recorda ja èpoques passades que alguns alimenten i altres evidencien enyorar. Per això els representants, per això els representants públics hauríem de fer un esforç col·lectiu per no fraccionar més la societat. I per això hem votat que no, perquè no volem ser partícips d'aquest ple convocat amb vocació de crispar, perquè no ha servit per millorar la vida dels almassorins i les almassorines
que és la nostra obligació, perquè només s'ha usat per donar-se la raó a si mateix a aquells que pensen que tenen l'única raó i perquè no ha servit per millorar la convivència. I per això vaig acabant, per això, encara que crec que pocs m'escoltaran, pregaria que els demòcrates i demòcrates així presents tinguin un poc de coneixement abans de que això se'ls en vagi de les mans. Menys bandereta i més almassora. Gràcies. Gràcies, senyor Guardiola. Amb llibertat, les banderes que facin falta per a defensar Espanya i la seva unitat, per supost que sí. És una llàstima que vostès, els regidors del Partit Socialista i Compromís, no hagin aprofitat aquesta oportunitat per defensar la igualtat de tots els almassorins. Els ajuntaments som la institució més pròxima als ciutadans i tenim l'obligació de vetllar perquè disposen de recursos i serveis públics en igualtat. Perquè tots hem de tindre els mateixos drets, com tenim les mateixes obligacions. No pot haver mai ciutadans de primera i de segona, perquè amb la llei d'amnistia i el radical gir del Partit Socialista pactant amb els condemnats independentistes, perd la gran majoria d'espanyols, perden els almassorins. I perquè sí, senyor Guardiola, qui va guanyar les eleccions generals va ser el Partit Popular, que va obtindre la majoria de vots. Això tingueu clar. Els plans de Sánchez no beneficien en absolut els interessos d'Almassora. El Partit Socialista no pot fer bandera d'un pacte de la vergonya. La situació és més que preocupant, i aquells que encara creuen en Espanya com un país lliure i democràtic amb ciutadans iguals han d'unir les seues forces contra aquest atac als principis democràtics que estem patint. El Partit Socialista ha oblidat per complet que posa el risc de l'ordenament constitucional per a pactar amb aquells partits, els líders dels quals han sigut expressament condemnats pels tribunals per alterar greument la convivència, una condemna que ara el seu partit vol eliminar com si així no haguera passat res. El missatge que donen a la societat als nostres joves d'Almassora és més que preocupant, perquè no és un altre que dir-los que els actes delictius no tenen conseqüències i si les tenen, els polítics poden eliminar-les d'una plomada. Hem d'alçar la veu, com va succeir el diumenge passat a Castelló, on 12.000 castellonencs van dir no als plans de Sánchez. I és que no podem traslladar als ciutadans la imatge que en política tot val. Tot es permet i qualsevol maniobra és vàlida per aferrar-se a una butaca. La política no és això, és tindre esperit de servei públic, que resta a veure amb els que estem patint. Fa 45 anys els espanyols acordarem una Constitució per la qual ens convertíem en una nació de ciutadans lliures i iguals, un acord que des del seu article primer reconeixia la igualtat de tots com un valor suprem de l'ordenament jurídic, que ara es vol trencar. A l'Ajuntament d'Almassora no ens mantindrem al marge del que està succeint, donada la gravetat d'aquesta aliança amb un independentisme que només defensa els drets d'alguns. Els almassorins han de tindre els mateixos drets que qualsevol altre espanyol, visca a la regió on visca. I una qüestió que a priori sembla tan òbvia, se li ha oblidat al Partit Socialista. Aquest Ajuntament sempre defensarà els almassorins mentre siga jo alcaldessa. Demanem als socialistes que reconsideren els pactes i tornen de manera urgent a la senda constitucional. Moltes gràcies i salsa la sessió.